Soc Empar Aguado, professora del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València. Faig classes de Sociologia del Treball i Teoria de les Relacions Laborals al Grau en Relacions Laborals i Recursos Humans d'aquesta universitat. Des del curs 2019-2020, junt a la professora Elena García Testal, coordina el projecte InnovaGent. Soc Elena García Testal, professora del Departament de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de València. Faig classes de Dret del Treball en el Grau en Relacions Laborals i Recursos Humans d'aquesta universitat. I des del curs 2019-2020, junt a la professora Empar Aguado, coordina el projecte InnovaGent. L'objectiu d'aquest vídeo és explicar en què consisteix aquest projecte d'innovació docent. InnovaGent és un projecte d'innovació educativa de la Universitat de València, que va néixer per consolidar i arrelar la implantació de la perspectiva de gènere de forma transversal en el Grau en Relacions Laborals i Recursos Humans i amb la finalitat d'adoptar mesures coordinades en la docència ordinària i en el desenvolupament de les activitats complementàries amb perspectiva de gènere. El Grau en Relacions Laborals i Recursos Humans de la Universitat de València té per objectiu l'adquisició de la formació necessària per a comprendre d'una forma integrada la complexitat i el caràcter dinàmic del treball humà. Però també promou l'esperit crític davant dels problemes socials i laborals, la responsabilitat i el sentit ètic per a l'aplicació i defensa dels drets fonamentals. Una transferència de coneixement a les aules sensible al sexe i al gènere comporta beneficis tant per al professorat com per a l'alumnat. D'una banda, permet evitar interpretacions parcials o esbiaixades, tant a nivell teòric com empíric, que només contemplen l'home com a referent universal. D'altra banda, permet proporcionar a l'alumnat eines per identificar els estereotips i les normes, els rols socials de gènere i contribueix a evitar la ceguesa al gènere en la seva pràctica professional futura. Per tal d'aconseguir-lo, el projecte InnovaGent s'ha implicat un equip paritari format per 21 persones de 4 departaments diferents de la Universitat de València amb docència en el Grau en Relacions Laborals i Recursos Humans. Els departaments de la Universitat de València implicats en InnovaGent són el Departament de Sociologia i Antropologia Social, el Departament de Dret del Treball i de la Seguretat Social, el Departament d'Economia Aplicada i el Departament de Direcció d'Empreses. Amb aquest equip, el projecte InnovaGent dona cobertura a una bona part de les assignatures repartides entre els diferents cursos de la titulació del grau, però també a la tutorització de pràctiques externes i la direcció de treballs fi de grau. A més, la incorporació al projecte d'un grup d'expertes d'altres universitats ens facilita l'intercanvi amb altres equips de persones que ja han implementat projectes d'innovació pròxims al nostre. Des de l'inici ens van adonar que de forma individual el professorat del grau ja estava incorporant la perspectiva de gènere a les aules, però ara la treballem de forma coordinada i sistemàtica i posteriorment compartim les experiències individuals en jornades i seminaris de reflexió. A més, el projecte d'innovació docent InnovaGent es vincula amb els objectius de desenvolupament sostenible, concretament amb l'objectiu 5, que se centra en la igualtat de gènere, i també amb el tercer Pla d'Igualtat de la Universitat de València, la consecució de l'objectiu de transversalització de la perspectiva de gènere en el grau en relacions laborals i recursos humans. Volem ressaltar en aquest vídeo els 7 objectius del nostre projecte d'innovació docent, que són generar materials i recursos educatius per implementar a l'aula, crear una xarxa estable de professorat sensible a la incorporació en la perspectiva de gènere en la docència universitària del grau en relacions laborals i recursos humans, afavorir interaccions i retroalimentació a través de la transferència d'experiències, sensibilitzar l'estudiantat per combatre els estereotips de gènere inherents en la nostra cultura i presents en els entorns educatius i laborals, per tal de poder combatre'ls. Avançar en la generació d'una xarxa interuniversitària per tal de poder intercanviar experiències amb professorat de diferents universitats i disciplines que estiguen emprenent experiències semblants. Servir d'element de reflexió sobre la posició que ocupen les dones en els entorns professionals del grau en relacions laborals i recursos humans.
Diagnosticar la consciència de gènere i la percepció sobre la mateixa per part de l'alumnat i també per part del personal docent investigador implicat en l'acció. A les aules universitàries incorporem la perspectiva de gènere. Fem InnovaGen.